Els glòbuls vermells conformen el 40% del volum de la nostra sang. Semblen dònuts, aplanats pel centre, però sense forat, i són d'un color vermell intens, el qual dona la coloració vermella a la sang. Els glòbuls vermells viatgen per dins dels vasos sanguinis. Quan respirem, mentre la sang passa a través dels pulmons, les molècules d'oxigen travessen els alvèols i s'enganxen als glòbuls vermells. Llavors, els glòbuls vermells de la sang transporten l'oxigen per tot el cos i el deixen anar a totes les cèl·lules i teixits. Quan els glòbuls vermells es buiden, atrauen diòxid de carboni i altres gasos de rebuig, els quals es porten de nou als pulmons per ser exhalats. Els glòbuls vermells són de vital importància pel nostre organisme i sense ells l'oxigen no podria arribar a cap de les nostres cèl·lules del cos.